encara amb un 19,8%, i el 2014 serà encara del 16%. Sí, que es vagi reduint és positiu, però sí, continuarà sent molt alt. Però no espectacularment. I el creixement del producte interior brut ara és un, o serà un 1,3% aquest any, i fins al 2014 no serà un 2,6%. Què vol dir això? Com que es diu que Espanya no crea ocupació fins que no creix un 2,5%, veiem que fins al 2014 no creixerem aquest 2,5%. Per tant, com a mínim fins al 2014 la cosa està fotuda. Jo sentia aquestes afirmacions de la ministra Salgado quan anava en cotxe, i anava en cotxe a la conferència que va fer Artur Mas al Palau de la Generalitat per explicar què havia fet el govern en aquests 100 dies. I encara em vaig sortir més trist i espantat perquè el president Mas va dir això. I finalment, quin altre sentit té el que estem fent? Estem disposats a viure d'acord amb les nostres possibilitats actuals per no hipotecar el benestar dels nostres fills? Algun cop ens l'hem feta, aquesta pregunta, en els darrers temps? Torno a dir, estem disposats nosaltres, els que hi som ara, els que ara prenem decisions, els que influïm, estem disposats a viure d'acord amb les nostres possibilitats actuals per no hipotecar el benestar dels nostres fills? O seguirem en una inèrcia de viure per sobre d'aquestes possibilitats, encara que sigui a càrrec d'hipotecar el benestar dels nostres fills? Jo d'això vaig entendre, Xavi, que els nostres fills potser ho tindran bé si fem aquest esforç, però nosaltres haurem de fer aquest esforç durant molts anys. I la ministra Salgado ho deia fer una estona abans. I encara ho acabem de rematar avui, amb el que deies tu al començament. El preu del diner és més car que ahir, i arriba a l'1,25%. Xavier. Home, nosaltres volem ser una mica optimistes, però no sé si amb aquest panorama s'hi poden trobar lectures positives. Bé, primer comencem a veure... ens creiem aquest panorama. La cosa pot anar per llarg si no es fan els deures. Hi ha dos exemples de països que han patit crisis similars a la nostra. Un d'ells és Japó, el 1990. És a dir, durant la dècada dels 80, el Japó va tenir una bombolla immobiliària molt semblant a la que hem tingut nosaltres. Els preus de les cases, els preus dels habitatges es multiplicaven. Va haver-hi un moment que el Palau de l'Emperador, només el Palau de l'Emperador a Tòquio, valia més que tot Califòrnia junt. Que tot Califòrnia junt. És a dir, els preus es van disparar d'una manera bestial. Els bancs van col·laborar que passés això a base de donar hipoteques i a finançar empreses productores, promotores immobiliàries i constructores. És a dir, molt, molt, molt semblant al que ha passat a nosaltres. La crisi del Japó va començar a l'any 90. És a dir, es va petar la bombolla el desembre del 89, és a dir, el 1990. Avui, Japó no ha sortit de la crisi. Porten 21 anys. Un altre exemple. Home, això no és molt optimista. 21 anys de crisi. En portem quants? 5 en portem, no? Sí, més o menys vam començar el 2006-2007, tot i que els números grossos van començar a petar el 2008-2009. Però la crisi ja s'estava, ja estava de manera letargada el 2006-2007. Un altre exemple és aquesta segona crisi, perquè recordeu que aquí tenim dues crisis. Una és la que ha generat la bombolla immobiliària en el sector financer, que ara té tot de pisos i cases i terrenys que no pot vendre amb uns forats perquè han donat uns préstecs que no els hi tornaran mai. Aquest és el problema de les caixes i dels bancs, que hem parlat molt sovint en aquest programa. Però després hi ha un altre problema, que és el de la crisi generada pel deute del govern. Que és la crisi que ha fet patar Grècia, que és la crisi que ha fet patar Irlanda, que és la crisi que va fer Portugal demanar ajuda al govern de Portugal demanar ajuda als governs europeus. És a dir, que hi ha una altra crisi, que és per la... els governs s'han endeutat d'una manera que no poden pagar i que al final acaben havent de demanar ajuda. Aquesta també la tenim nosaltres. I també tenim exemples històrics que no són massa positius, perquè els països que s'assemblen més a la història de països que han tingut aquest problema de fiscal, problema de crisi generada pel deute del govern, són els d'Amèrica Llatina dels anys 80. I aquests també van estar 20 anys. És a dir, des del 80 fins al 2000 van estar 20 anys. Per tant, però això són exemples que s'assemblen als nostres, però que podem aprendre de les coses que van fer malament. El que ells van fer malament nosaltres no podem repetir, perquè si no tindrem 20 anys. I per tant, quan prenem decisions, siguem conscients de que ens pot passar que la cosa duri molt i molt i molt de temps.
Els números aquests que ensenyaves de la senyora Segadó són inconsistents. Tu mateix has dit, no es crea ocupació fins que no es creix el 2,6%. Els números que has donat, fixa't, sí, que no es creixia si el 2,5%. No es creixia el 2,5%. I en canvi ens diuen que baixa l'atur. I en canvi l'atur està baixant. Per tant, seguim... D'entrada ja no ens ho creiem, això. D'entrada no ens ho creiem. L'atur no baixarà d'aquesta manera si només creixem el 1,3, el 2,3 i el 2,5. Fins que no creixem el 2,5%, no es crearà ocupació i, per tant, la taxa d'atur seguirà per sobre del 20%. Si tu encara series més pessimista. Tu diries encara que si creixem d'aquesta manera, el 2014 la taxa d'atur no serà del 16, sinó que continuarà sent del 20. Exactament. Exactament. O sigui, la senyora Salgado ens està enganyant una altra vegada, perquè... Si no és que fem alguna cosa per... Si no és que fem alguna cosa per solucionar-ho. Si no és que... Però llavors ja seria que la taxa fos més gran que aquesta. És a dir, es pot fer que la taxa de creixement sigui més gran. I hem d'aconseguir que la taxa sigui més gran. Teòricament, el que ens preocupa és que... Però si creixem en aquest ritme, no arrodurem l'atur. I cuidado, perquè aquesta senyora i aquest govern ja porta moltíssimes vegades que fa... diguem, promeses o que fa prediccions molt optimistes. Sí. Recordeu, aquesta és la senyora dels brotes verdes, que fa dos anys que ja figura que s'acabava la crisi. Aquesta és la senyora de que parlava que no havia recessió, sinó leve desaceleració. Per tant, ens torna aquí, encara que cada vegada les seves pròpies prediccions són cada vegada menys optimistes, segueix sent unes prediccions que jo veig que són no massa optimistes, però més optimistes del que serien raonables. D'entrada, a mi em preocupa perquè tu no ets un economista apocalíptic dels que volten pel món que n'hi ha. I, en canvi, ho veus de manera negra, si no es fan coses. Però llavors, jo entenc que el govern espanyol fa temps que està fent coses. Sí. Des d'aquí, fins i tot, tu mateix has dit que estaven fent coses positives. Sí. Perquè no es nota. Bueno, s'hauria de notar, però no es fan les coses suficientment profundes ni suficientment correctes. Per exemple, ja vam explicar, no fa gaire, que quan es fa la reforma del sistema financer es diu que els bancs han de trobar diners en el mercat de capitals. Els bancs tenen uns forats i els han d'arreglar. El govern diu, nosaltres no ho arreglarem per vosaltres. No serà el govern el qui posarà els diners dels contribuents per solucionar el problema dels bancs. Sou vosaltres que heu d'anar al mercat de capitals. Heu d'ampliar capital, heu de trobar socis capitalistes, vendre un tros del banc, vendre un tros de la vostra empresa, és a dir, donar-los accions a ells. La mala sort per vosaltres és que això vol dir que ells ara manaran més. Hi haurà senyors que fins ara no manaven, que estaran a dintre del banc i manaran, per tant, tu manaràs menys. Però, escolta, més una cosa que t'has buscat tu perquè has fet les coses malament. Heu de solucionar el problema en el mercat de capitals. Vam també explicar que això també vol dir que hi ha un grup de bancs, que no es diuen bancs, sinó que es diuen caixes, que no tenen capital i que, per tant, no ho poden fer, i el govern també correctament els hi va dir, doncs, us heu de convertir en bancs. Primer us convertiu en bancs, després aneu al mercat de capitals i arrequeu el problema perquè nosaltres no ho solucionarem. Això està ben fet. Això està ben fet. Estan fent coses. Està ben fet, està ben fet. Però després diu, la part final de la frase és coma, i a les caixes que no aconsegueixin diners al mercat de capitals, tranquils, que aquí el govern i les nacionalitzarà. És a dir, posarem els diners al govern. I aquí és on hi ha el greu error. Perquè recordeu que Irlanda va caure, el segon país d'Europa que va caure, és a dir, que no va poder pagar els deutes, va ser perquè precisament van garantir els deutes dels bancs. I va arribar, quan els bancs van fer fallida, tothom va mirar el govern i, escolta, tu els has garantit, posa els diners. I llavors resulta que el govern d'Irlanda no tenia els diners. I això va fer que el govern d'Irlanda fes fallida. I aquest mateix error l'ha comès el govern d'Espanya. Primer van dir que tot junt costaria 20.000 milions. Aquesta setmana mateix hem sabut que l'Or de Mediterrani, ella sola, és la Caixa de València, per entendre'ns, no troba calés, va intentar fer una fusió amb altres caixes. Les altres caixes van dir, ui, aquests tios tenen uns números massa lletjos per nosaltres, el van fotre fora, no els van deixar entrar a la unió d'aquestes caixes. Aquest sembla que la CAM ara demanarà calés al govern i que ella sola ja costarà més de 20.000 milions. Per tant, les previsions de lo que havia de costar tota aquesta crisi financera, de solucionar el sistema bancari, el que li havia de costar al govern, ja són molt més grans del que ens havien dit. I això des d'Europa no ho impedeixen, diguéssim, ja que ens estan tan a sobre nostre? Bueno, això el que els d'Europa, el que estan intentant, el govern d'Europa, el que està intentant és posar condicions ajudar a pensar en condicions, perquè no imposen, de moment, perquè aquest tipus de coses no passin.
no posen condicions, perquè de moment no poden posar condicions. Només podran posar condicions als europeus quan Espanya els demani ajuda. Yeah. Però, clar, el fet que els europeus diguin coses, que els espanyols obeeixin, ja dona tota la impressió que vol dir que aquí hi ha un risc de que Espanya sigui intervinguda, no intervinguda, diguem, la paraula intervinguda no és correcta, no? Però que sigui que a Espanya se li deixin diners a canvi de que Espanya faci una sèrie de condicions que llavors sí que vindrien imposades des d'Europa. O fas això, això, això i això, o no hi ha calés. Mm-hmm. I de moment encara no estem en aquesta situació, i sembla que igual Espanya se salva, però amb totes les fitxes del dòmino que s'ha anat parlant durant els mesos, que primer venia a Portugal, després venia a Irlanda, després venia a Grècia, i després venia a Espanya, i després venia a França, fixeu-vos que totes les fitxes han anat caient exactament per aquest ordre, i ahir va caure Portugal. Per tant, s'obre ara uns dies d'incertesa, o unes setmanes d'incertesa, perquè ara ja que Portugal ja ha caigut, ja tothom està mirant la propera fitxa del dòmino. La pròxima ja és. I a tot això no hi deu ajudar gens que pugi el preu del diner. El preu del diner a Espanya no li va... Que pugi el preu del diner no li va gens bé. Primera, deixeu-me que expliqui què és això del preu del diner. Això és hi ha molts tipus d'interès. Tipus d'interès és el percentatge que una persona que ha d'anar prestat li ha de pagar en el que li presta. I n'hi ha de molts tipus, perquè hi ha molts tipus de préstecs. Hi ha els tipus d'interès hipotecaris, el que tu has de pagar quan demanes diners per comprar una casa. Hi ha els tipus d'interès que fan servir els bancs quan es presten diners els uns als altres, perquè els bancs a vegades no tenen diners. I llavors el que fan, un banc que no té diners, va a un altre banc que sí que té diners i li demana prestat. Però clar, no és gratis, li dona un tipus d'interès. Aquest tipus d'interès és el que s'anomena interbancari, perquè és entre bancs. I llavors hi ha un altre tipus d'interès, que és el monetari, que és el que fa el Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu és aquesta institució que hi ha a Europa, que bàsicament imprimeix els euros. Tenen una màquina molt grossa que imprimeix els euros. Mm-hmm. Els papers blancs els posen en una màquina i surten euros. Llavors aquests euros els posen en circulació, els euros que portem tots nosaltres. Doncs bé, aquest banc, que això s'anomena el Banc Central Europeu, també presten als bancs. I a vegades els bancs no tenen calés, van al Banc Central Europeu, escolta, necessito calés durant una setmana. Que me'n prestes? I llavors el tipus d'interès en el qual el Banc Central Europeu presta en els bancs és aquest tipus d'interès del que estem parlant avui. És el tipus d'interès monetari, que es diu. Però, encara que sigui diferent dels altres, tots estan lligats. Perquè, clar, si puja el tipus d'interès en el qual el Banc Central Europeu presta diners als bancs, doncs si aquest banc que presta diners li presta a un altre banc, també li pujarà. Si ens els presta a nosaltres, també ens els pujarà. Exacte. I recordeu, per exemple, que totes les hipoteques, gairebé tots els anys que ens escolti, que tingui una hipoteca, sap que el tipus d'interès que ells han de pagar és l'Euribor, que és l'interbancari, més un 0,5, un 1%, depèn de ja el que tu puguis negociar amb el banc. Però, per tant, quan puja l'Euribor, que és el tipus d'interès interbancari, et pujarà la hipoteca. Per tant, el que ens diu la notícia d'avui és que aquest tipus d'interès, encara que sigui el monetari, acabarà escampant-se com la llet que bull per tota l'economia i, a poc, tots els tipus d'interès ens pujaran. Clar, però això, hi ha països que això els hi va bé. Sí, clar, perquè això deu passar per alguna cosa, perquè si és tan dolent, clar, aquests senyors del Banc Central Europeu no ho farien, no? Exacte. Pujar els tipus d'interès, hi ha gent que li va bé i gent que li va malament. La raó per la qual pugen els tipus d'interès avui és perquè hi ha inflació, és a dir, perquè pugen els preus. El Banc Central Europeu, el seu objectiu, segons la Constitució del Banc Central Europeu, és evitar que hi hagi inflació, evitar que pugin els preus. L'eina que fa servir el Banc Central Europeu per evitar que pugin els preus és això, pujar els tipus d'interès. Per què? Perquè si ells pugen els tipus d'interès, ells saben que després pujaran tots els altres. Pujaran les hipoteques, pujaran els tipus de la targeta Visa, pujaran els tipus que carreguen per comprar un cotxe, etc etc. Per tant, demanar prestat per comprar coses serà més car. La gent tindrà menys diners, per tant gastarà menys, per tant els preus baixaran, exacte, per tant no es la gent gastarà menys i sabeu la llei de l'oferta i la demanda. Si la gent demanda molta llagosta, el preu de la llagosta puja, com els dies de Nadal. Quan demandes poca llagosta, el preu baixa. Puja la demanda de pa, puja el preu del pa. Baixa la demanda de pa, baixa el preu del pa. És a dir, que el Banc Central Europeu, a base de canviar el tipus d'interès, espera que baixi la demanda i, per tant, baixin els tipus d'interès, els preus. Això dels preus és una cosa que preocupa molt els alemanys. Els alemanys